Bé, podríem parlar del tema de l'acceptació social. Ja sabeu que per allò de la sostenibilitat que s'explica als alumnes de secundària i de batxillerat, la sostenibilitat és com una taula que té tres peus, diguem, no? Que té que tindre sostenibilitat econòmica, ecològica i social. L'ecològica ja estem comentant que pot ser molt complicada d'obtindre una declaració d'impacte ambiental. Recordem que, segons hem pogut llegir en premsa en aquest projecte, i que recordem que l'Ajuntament no ens ho vol passar a còpia per a desmentir-ho, no? Si estem dient mentides o no estem dient mentides, suposa també la construcció d'un túnel per accedir a la planta soterrani, que és on es poden clavar 50 cotxes i unes quantes motos. Bé, aquest soterrani, segons una simple inspecció ocular, suposa ja arrabassar o tallar carrasques de més d'1,5 metres de perímetre. Suposa que se'ns dirà, comentant altres voltes, que no, que se trasplantaran, etc. Bé, en un cossió, sí, efectivament. Parlem de la sostenibilitat ecològica, parlem de la sostenibilitat econòmica. Vull recordar que en el propi estudi de viabilitat que va presentar en el seu dia, el govern municipal també, que es va costar 18.000 euros, aquest estudi de viabilitat, fet per l'empresa Arcel, es parlava d'un hotel com a màxim de 50 habitacions, estem en 55, es parlava d'un hotel de muntanya, estem en un hotel, no estem en un hotel, estem en un complejo turístico Alcoi Font Roja 4 estrelles con spa, no? Això és un poc la denominació llarga. Bé, es parlava d'incrementar la quantitat de gent que té que accedir al paratge fins a 100.000 persones per a justificar unes ocupacions al voltant del 40%, amb la qual sembla que des del punt de vista econòmic l'hotel podia ser mitjanament rentable. Això és l'estudi, això és la viabilitat econòmica.